Moltes gràcies per haver vingut avui a la final del concurs de webs al punt.cat. Creiem que és una gran oportunitat per vosaltres, sobretot pels alumnes, de que tingueu la possibilitat de fer-vos amb un hosting real, amb un domini, i que pugueu treballar una pàgina web com si fos real, com si fos un projecte gairebé professional. La nostra web va sobre Thomas Alva Edison. Molts nervis i ara estic supercontenta i que ha valgut molt la pena esforçar-nos tant per arribar fins aquí. Trobo que ha sigut una experiència molt positiva, han après moltes coses i han viscut una experiència que no havien viscut mai abans. Ens ha semblat una experiència molt emocional i estem molt orgullosos. Els alumnes han estat molt motivats en tot moment, desitjaven fer hores extres i a nivell que és la Fundació ens ha donat totes les eines per fer-ho possible. El treball en grup ha anat molt bé perquè l'hem fet per sorteig i ens va tocar amb diferents persones que no havíem estat i això ens ha donat molta experiència. La nostra web va sobre com ha canviat el paisatge industrial en els últims anys als municipis de Gurb i Vic. El treball en grup ha anat molt bé perquè al nostre institut ja des de sempre treballem en grups cooperatius, i tots els membres del grup han treballat superbé i la feina també estava molt ben repartida, ens hem organitzat bé i ha anat molt bé. Ha sigut una bona experiència perquè això ha comportat hores de treball que hem compartit amb els companys. Hem fet la web de racisme, que considerem que és un tema molt important perquè últimament hem notat que ha pujat l'índex de denúncies sobre la xenofòbia i el racisme. Crec que ens pot ajudar a trobar feina perquè en el currículum, per exemple, podem posar aquesta llenon.cat que ha estat guanyadora del concurs Webs al Punt i això potser la persona que està mirant el currículum s'hi fixa i li interessa. Participar en un concurs com Webs al Punt per ells és una motivació molt gran perquè veuen un resultat de seguida a l'aplicació que han desenvolupat a classe, veuen que té una utilitat, que se'ls ha valorat d'alguna manera i per ells és una motivació molt gran. El nivell de totes aquestes webs finalistes és impressionant. A part de veure la part tècnica, que això sobretot és gràcies als profes, el que té més de valorar és el contingut, que es nota molt que l'han treballat. Aquest any hem tornat a créixer, estem molt contents, hem tingut 1.002 grups apuntats que han sumat un total de 2.869 alumnes. D'aquesta forma, diríem que és un nou rècord de participació tant de grups com d'alumnes com de participants al concurs. Aquesta fundació és coneguda per la gestió del domini, però el nostre objectiu no només és la gestió del domini. Els objectius fundacionals són bàsicament dos. Un, promoure el català a les xarxes. Tot el que tingui a veure amb la cultura i la llengua catalana a les xarxes d'internet és el nostre objectiu i promoure la xarxa d'internet allà on hi hagi llengua i cultura de parla catalana. Realment ha estat un plaer i esperem que tota aquesta llavor que nosaltres sembrem la sembreu als vostres col·legues, als professors, als vostres nous alumnes i sempre ens tindreu al vostre costat. Moltes gràcies.